Els taxis de Barcelona són mundialment reconeguts pels seus colors característics, groc i negre, que van ser adoptats l'any 1934 per decret de l'Ajuntament. Aquesta combinació de colors identifica també els taxis de ciutats com Santiago de Xile, Buenos Aires i Rosario. La regulació del servei de taxi, llavors anomenats cotxes de plaça, es remunta al 1864, durant l'expansió industrial de la ciutat. L'any 1924 es va establir un codi de circulació que obligava als taxistes a instal·lar taxímetres i a posar una franja de color sota la finestra per facilitar la identificació visual de la tarifa. Els colors de les franges variaven segons el preu per quilòmetre: blanca, més barata; vermella, groga i blava, més cara. Anys després, amb l'afluència de turistes per l'Exposició Universal de 1929, va sorgir un conflicte competitiu de tarifes entre companyies i autònoms. Per solucionar-ho, l'Ajuntament va intervenir el 1934 fixant la tarifa dels vehicles amb franja groga com a preu únic. D'aquesta manera, tots els taxis van passar a ser grocs i van mantenir el color negre, que ja era habitual en els cotxes de l'època.